Anem a començar la segona part de la jornada que tenim prevista per avui i començaré donant-vos les gràcies als supervivents de la vesprada per la vostra presència i agraint molt especialment als tres participants que tenim esta vesprada en la taula rodona. Parlaran sobre el marc jurídic de la Unió Europea i sobre els que ells tinguin a bé contar-nos, que segur que és molt interessant. Esta matí ja hem parlat sobre els marcs jurídics, no?, a diferents països, els drets lingüístics que tenen en els seus territoris i en les seues llengües minoritzades. Jo sempre dic, quan parle en qüestions de llengua, que una de les discriminacions menys denunciada i menys evidenciada és la discriminació per raó de llengua. Tots sabem que tenim uns drets lingüístics, no tenim clar si aquests drets lingüístics són suficients i sobretot no tenim clar si les polítiques per dur-los a terme són les polítiques més efectives. De fet, hi ha part de la societat que ni tan sols sap que té uns drets lingüístics. Per tant, ens cal una tasca de sensibilització i de pedagogia, com es comentava este matí, per a que tota la gent sàpiga que té aquests drets i puga reclamar-los per tal de que es facin efectius. Per tant, jo crec que tenim molts fronts oberts, hi ha molts nivells. Tenim fronts oberts pel que fa a les polítiques públiques per a fer-los efectius, tenim fronts oberts per a demanar més drets, per a que es modifiqui la normativa, començant per la Constitució, per la Llei Orgànica del Poder Judicial, pels estatuts que no les contemplen, per les lleis com la nostra, d'ús i ensenyament del valencià, com a mínim començant per dotar-la de reglaments i, si no, pues, modificar-la, que també ens aniria bé. Però, en principi, això serien els fronts que tenim oberts i els nivells, doncs els nivells cadascú del seu país i també el que és el que anem a parlar esta vesprada de la Unió Europea. No vull estendre'm més perquè ja m'han comentat alguns membres de la taula que tenen moltes ganes de parlar i que els agrada molt parlar i és temps que jo estic llevant-los. Vaig a començar a presentar. Començaré pel Pau Bilbao, que el tinc ací a la meva esquerra. És filòleg i activista per la llengua. És president del Consell d'Organismes Socials de l'Euskar, que es diu Consell Lua, i que persegueix la recuperació de la llengua i el ple desenvolupament. És vicepresident també de l'ELEN, la Xarxa Europea per la Igualtat Lingüística, que de fet demà celebren una assemblea i és molt d'agrair que avui estigui així amb nosaltres. I també forma part del comitè organitzador del Protocol de Garantia de Drets Lingüístics, que suposa que ens parlarà tot seguit. A la meva dreta tinc a Eva Pons, que és professora titular de Dret Constitucional de la Universitat de Barcelona, és membre de la Comissió Jurídica Assessora de Catalunya, experta en drets fonamentals i en concret en dret lingüístic, ha realitzat distintes estades de recerca a universitats com Ottawa, Helsinki, Lovaina, etc. És l'actual directora de la revista Llengua i Dret, i té moltes publicacions que no vaig a estendre ara sobre la matèria. És membre de la xarxa CRUSCAT i de Lingua Pax Internacional i, com ja he dit, moltes publicacions a destacar, doncs, les publicacions que ha fet sobre la llengua, sobre l'àmbit de la llengua i dels lingüístics, que és el que ens ocupa avui. També tinc un poc més enllà a Miquel Strubel, que és llicenciat en psicologia i que ha treballat especialista en psicologia de l'educació i ha treballat sobretot en planificació lingüística. Va ser cap del Servei de Normalització Lingüística de la Generalitat de Catalunya en el 1980, va ser director de l'Institut de Sociolingüística Catalana, secretari del Consell de la Llengua Catalana i vicepresident del Consorci per la Normalització Lingüística fins l'any 99. Ha sigut professor de la UOC durant 15 anys, ha estat director de la càtedra de multilingüisme d'aquesta universitat i també té nombroses publicacions sobre la matèria, de les que tampoc mencionaré. I en aquest moment és membre de Lingua Pax International també. I doncs ells ens parlaran, com posa en el díptic, d'Europa i els drets lingüístics, el marc legal de la diversitat lingüística,
la gestió del multilingüisme a Europa i el protocol de la garantia de drets lingüístics i apoderament de la societat civil. Hem pensat que parlaran durant 20 minuts, que ja m'encarregaré jo de que no se'n passen, com han comentat, i després obrirem un torn de preguntes per si teniu a bé fer-los alguna pregunta. Comencem amb tu, Paula? Molt bé, doncs quan vulguis. Bona tarda a tothom i una vegada més deuré fer disculpes per el meu català, ja ho va dir a la matí, però... I bé, també vull agrair a la Fundació Nexe i al Centre Maurice Copetier per la invitació a aquesta jornada i a aquesta xerrada. I és un plaer, a més, compartir la taula amb Eva i amb Miquel, ja, viejos amigos y viejos conocidos. Bueno, yo quizás le comentaba antes también a la moderadora, ¿no?, que mi tema queda un poco, bueno, no sé si es colocado, un poco luego ya sabiendo con quién voy a compartir la mesa, pero claro, yo vengo a compartir un proyecto que lo comenzamos a realizar hace año y medio dentro de la Donostia en 2016, es una de las capitales culturales europeas, y bueno, pues un proyecto que hemos diseñado, como ha comentado la moderadora, un ejercicio de empoderamiento civil. Yo llevo las últimas décadas trabajando en la sociedad civil, trabajando bueno, pues, por la recuperación de la euskera, pero desde el ámbito de la sociedad civil, y pues de verdad creo y por eso llevo tantos años en estos lares, creo que la sociedad civil pues, cumple un papel fundamental en el proceso de recuperación de cualquier lengua minorizada. Bueno, sin más, el típico mapa que ponemos siempre para recordar dentro de esta Europa, como antes comentaba Vicente a la mañana, ¿no? Unidos en la diversidad, yo siempre pregunto a ver unidos en qué diversidad, estamos unidos realmente dentro de la Unión Europea. Bueno, como han comentado, nosotros vamos a hacer un protocolo para la garantía de los derechos lingüísticos. Claro, si nos viene la palabra protocolo, yo cuando daba estas charlas, que me ha tocado este año dar decenas de charlas pues en Euskal Herria y fuera de nuestros territorios, yo a la gente le preguntaba, cuando oye la palabra protocolo, a ver qué ciudad le viene en mente. Generalmente a todo el mundo le viene la ciudad de Kioto. Y si digo protocolo y Kioto, ¿cuál es el tema? La gente suele decir medio ambiente. Y si digo protocolo, Kioto, medio ambiente, a ver qué recoge ese protocolo, la gente no sabe muy bien quizás qué recoge, pero sí sabe que son unas medidas que unos gobiernos han adoptado y que luego esos gobiernos tienen que cumplimentar esas medidas en aras de, en ese caso, pues de disminuir la emisión de no sé qué gases. Bueno, pues nosotros decidimos hacer un ejercicio parecido, pero desde otra vertiente, y era desde la vertiente de los derechos lingüísticos. Nosotros estuvimos en contacto con la Fundación Donostia 2016 y les dijimos que, bueno, que está muy bien que Donostia sea la capital europea de la cultura de este año, pero que creíamos que debía dejar un legado. Un legado que en un futuro fuera un legado que pudiera ser utilizado por los agentes sociales de las comunidades lingüísticas minorizadas de Europa. Y bueno, pues un poco a la cabeza, claro, nos dimos cuenta, 2016, hombre, pues hace 20 años en Barcelona, y seguro que algunos de los presentes también acudisteis aquella vez, pues después de otro ejercicio a nivel mundial que se hizo un poco encaminado por PEN International, se presentó la Declaración Universal de Derechos Lingüísticos. Es cierto que aquella declaración tenía vocación en convertirse en un documento anexo a la Declaración Universal de Derechos Humanos, que no consiguió llegar a ese fin, bueno, pues porque hubo algunos problemillas, porque el reconocimiento de derechos colectivos, pues bueno, nunca ha sido de agrado para muchos estados, entonces bueno, ahí quedó, pero sí nos parecía que se había hecho un ejercicio muy interesante y una cosita, los intérpretes que me chillen si me embalo, porque me suelen odiar, por lo menos en mi tierra me suelen odiar. Entonces dijimos, bueno, pues hacemos nosotros un ejercicio parecido, es decir, tenemos una declaración, bueno, consensuada por decenas de agentes mundiales, ¿y por qué no hacemos un ejercicio práctico? Bueno, pues leamos esa declaración y ya concretemos esa declaración en medidas que luego los agentes sociales las podemos usar en reivindicación en aras de que las autoridades competentes garanticen nuestros derechos lingüísticos. Entonces, un poco esa fue la idea. Hicimos algunos contrastes pues, con las personas que habían estado un poco gestionando y gestando la declaración. Todo el mundo nos dijo, bueno, pues que si había, como siempre, recursos económicos que nos animáramos y, bueno, pues nos echamos a la piscina.
Entonces, como veis aquí, ¿no? Es la Declaración de Universal de Derechos Lingüísticos, un poco enmarcarnos en la realidad lingüística europea. Aquí sí hago un paréntesis, creo que hay que hacerlo, que creemos que este protocolo luego debe tener otros protocolos anexos, porque nosotros es cierto que a la hora de elaborar este protocolo, un poco el sujeto, menos en algunos casos que hablamos ya de derechos universales, es decir, lingüísticos universales, sí hemos tenido en cuenta un poco que el sujeto de eso es la comunidad lingüística. La comunidad lingüística, tal y como la define la Declaración Universal de Derechos Lingüísticos, un poco esa comunidad que está en su territorio y que su lengua está minorizada. Evidentemente, hoy día, y también a la mañana se ha hablado de eso, existen otros titulares de derecho, pero claro, no abarcábamos todos los sujetos que podíamos tener y por eso es un protocolo abierto que seguramente tendrá que tener luego otros anexos en aras de medidas que puedan ser para garantizar los derechos, en este caso puede ser individuales, pues de las personas que han venido a nuestro territorio, etcétera, etcétera. El segundo eje es derechos lingüísticos y creemos que la sociedad civil debemos reivindicar todavía, ¿no?, que existen derechos lingüísticos y que se os tienen que garantizar esos derechos lingüísticos, ¿no? Se habla de recuperación de lengua, se habla de, bueno, se utiliza diferente terminología, pero nosotros sí tenemos un poco, nos preocupa de un poco nos olvidemos de que cuando se habla de gestión de diversidad lingüística, se habla de derechos de la ciudadanía, se habla de derechos colectivos y que, bueno, si estamos construyendo, intentamos construir una Europa más justa, ¿no?, basada en la equidad de la ciudadanía, etcétera, etcétera, los derechos lingüísticos también tienen que incluirse dentro de esos principios, que desgraciadamente, y eso ya sabemos, un poco, si nos ha tocado andar un poco en instancias internacionales, pues como en la ONU, a mí me ha tocado ir a denunciar tanto al Estado español como francés, pues casos de discriminación lingüística, pues muchas veces no tienes un sustento jurídico, una herramienta que puedes decir, no, a esta ciudadana se le ha vulnerado un derecho. No, tienes que hacerte una arquitectura, tienes que hacerte un malabarismo, a ver cómo hago entender que se le ha vulnerado este derecho desde la perspectiva lingüística. Claro, porque el derecho lingüístico per se no está reconocido de una manera estricta como derecho subjetivo. Bien, y el tercero, ahí veis el árbol, un poco personas, ahí queríamos dibujar que los agentes sociales que trabajan a favor de la lengua deberían ser el verdadero sujeto. A la mañana, la Secretaria de Política Lingüística también ha hecho hincapié en la labor que realizan los agentes sociales. Creo, antes hablaba, ¿no?, el caso de Navarra y de Valencia, creo que aquí pues es verdad que en las últimas décadas pues, ha habido una política lingüística muy agresiva en contra de la normalización del valenciano, pero que gracias a la labor de la sociedad civil, bueno, pues la lengua sigue viva. En el caso de Navarra ha pasado exactamente lo mismo, es una política lingüística muy agresiva hasta ahora en contra del euskera, pero, hombre, evidentemente no hemos dado los pasos que podríamos haber dado con una política favorable. Pero también es cierto que gracias a la sociedad civil, bueno, pues hemos conseguido mantener esa llama y, bueno, encenderla un poco más. Aquí, sin más, es una amalgama de entidades que trabajan a favor de la lengua en el País Vasco. Nosotros, con Cheilua, la entidad que yo represento es como el paraguas de todas ellas. Es decir, todas ellas decidieron crear una entidad que fuera el altavoz de toda la sociedad civil organizada. La labor que realizan los agentes sociales, no voy a reiterarme porque aquí lo sabéis muy bien, ¿no? Generalmente nos dedicamos o a crear hablantes, o nos dedicamos a crear espacios para que se pueda hablar esa lengua, o nos dedicamos a crear herramientas para poder vivir esa lengua, o, por supuesto, cómo no, la cuarta función que tiene la sociedad civil es la reivindicación, un poco reivindicar el derecho que tenemos a vivir en la lengua propia del territorio. Pero claro, eso no solo pasa en Euskal Herria, nos creemos muchas veces el ombligo del mundo. En toda Europa, bueno, pues hay cientos, y aquí ya podéis perdonar que solamente habrá miembros de agentes sociales que no están reflejados aquí, pero bueno, hicimos saber un poco, pero para ver que en todos los procesos de normalización lingüística, de comunidades lingüísticas minorizadas, bueno, pues la sociedad civil ha creado entidades un poco con esos cuatro objetivos, de crear hablantes, de crear espacios, instrumentos y la reivindicación. Y por eso, cuando ha comentado la moderadora, ¿no?, pues empoderamiento social. Pues nosotros lo que queríamos es, un poco, en los casos se dice danza ni piñi, y es poner a bailar a todas estas entidades. Un poco recoger de ellas todas sus aportaciones para ver cuáles serían las medidas que se deberían tomar para que se nos garanticen los derechos lingüísticos a las comunidades lingüísticas minorizadas de Europa. ¿Cómo lo hemos hecho esto? Bueno, pues esto lo hemos hecho
dos entidades somos las que promovemos este proyecto, pero luego hablamos pues, con seis entidades un poco de relevancia internacional para que bueno, nos ayudaran a conducir, ¿no? Pues por un lado, PEN International, pues como entidad a nivel mundial, bueno, que tiene muchos ámbitos de trabajo, pero fue la precursora de la creación de centros lingüísticos, como no, pues LenguaPax International, pues por su vocación, ¿no? Dentro de sus objetivos, EGMI, European Center for Minority Issues, un poco que queremos tener una perspectiva no demasiado occidental, es decir, hay una realidad lingüística más allá de la Unión Europea, entonces queríamos también saber, bueno, qué pasa en Georgia, qué pasa en el Cáucaso, qué pasa en Rusia, donde hay pues muchas comunidades lingüísticas minorizadas que sufren unos procesos muy fuertes de minorización, a ver cómo hacíamos para coger las aportaciones de todas ellas. Bueno, pues, hablamos con esas seis entidades y luego creamos al menos un comité científico también para que nos ayudara un poco para tener un blindaje académico. Pero lo más importante aquí era los agentes sociales. Como he dicho, a ver cómo poníamos a bailar a esas decenas de agentes sociales para que nos hicieran llegar sus propuestas. Entonces, lo que voy a hacer es, os voy a contar cómo ha sido el proceso para ir contándoos un poco cómo va a ser el producto. Porque el producto lo vamos a presentar el 17 de diciembre en San Sebastián, en el Palacio Cursal. Pues haremos ya la presentación formal con una ceremonia muy pomposa del proyecto, ¿no? Bueno, pues como he comentado, lo primero que hicimos fue crear ese comité organizador con esas seis entidades donde, bueno, definimos los objetivos, los valores de este proyecto, ¿no? Pues valores, evidentemente, la convivencia, la paz lingüística, ¿no? Antes, cuando he hablado de lo de derecho lingüístico, también hay una manía que hay, y es verdad que nosotros la tenemos, ¿no? Que siempre unimos o la lengua con el folclore o la lengua con la cultura, que también tiene su nexo, pero no. Nosotros hablamos de dignidad, hablamos de derechos, antes comentaba un compañero aquí, ¿no? Derechos civiles, o sea, hablamos de esos términos, o sea, no hablamos de caprichos de una ciudadanía que le apetece vivir en esa lengua en concreto y encima pide que se pongan recursos para que su capricho no se cumpla, no, hablamos de derechos. Entonces, bueno, pues un poco con este comité organizador lo que hicimos, bueno, vamos a poner unas bases sólidas, un poco quitándonos todo lo que fuera folclore, identidad, etcétera, etcétera, ¿no? Para que al final de cuentas, cuando tengamos ese documento, el que suscriba ese documento sea alguien que de verdad está a favor, ¿no? De la diversidad lingüística, pero desde una perspectiva más pragmática. Bien, después creamos un comité científico, Miquel Strubel toma parte del mismo, bueno, aquí están algunos de los miembros, bueno, pues intentamos también que aquí hubiera diferentes gentes que trabajan en diferentes ámbitos, pues juristas, también pues personas que trabajan más en bueno, pues iba a comunidades lingüísticas más alejadas de lo que nosotros generalmente tenemos las comunidades lingüísticas más occidentales, ¿no? Y entonces ya hicimos el primer ejercicio con ellos. ¿El primer ejercicio qué fue? Bueno, pues la Declaración Universal de Derechos Lingüísticos es nuestra base. La Declaración Universal de Derechos Lingüísticos tiene siete ámbitos, es decir, habla de principios generales, habla de administración pública, habla de educación, de onomástica, ámbito socioeconómico, medios de comunicación y cultura. Bueno, pues les pusimos a trabajar y les dijimos, bueno, pues vamos a coger la declaración, artículo por artículo, y vamos a ver qué medidas se podrían tomar para que esos derechos que se recogen en esa declaración sean garantizados. Entonces hicimos un ejercicio, aquí os pongo sin más para que veáis, está pues, los artículos de la declaración de derechos lingüísticos, con el comité científico hicimos un trabajo de desgranar cada ámbito, porque si vamos a una sociedad civil, la sociedad civil no es jurista. La sociedad civil trabaja desde otra perspectiva. Entonces, bueno, pues vamos a dar a la sociedad civil esos artículos de la Declaración Universal de Derechos Lingüísticos de una manera más pedagógica. Cuando hablamos de educación, ¿de qué hablamos? Cuando hablamos de medios de comunicación, ¿qué hablamos? ¿Qué se debe tomar en cuenta? Entonces, ese trabajo hicimos con el comité científico, con todos los ámbitos. Y luego, lo que decíamos era, bueno, pues ya tenemos unas consideraciones y ahora lo que os vamos a pedir es que propongáis qué medidas se debería tomar para que se garantice ese derecho. Y la segunda parte, tan importante como la primera, ¿cómo vamos a evaluar que esa medida se ha cumplido? Claro, muchas veces ocurre, y sobre todo en la legislación concerniente a derechos lingüísticos, que claro, se reconocen derechos o se ponen medidas, pero claro, si luego no se ponen criterios de evaluación, no hemos hecho nada.
Tú puedes hacer una planificación, pero si luego tú esa planificación no la haces un poco unos plazos y no haces evaluaciones, pues bueno, se puede convertir en una planificación ad eterno. Bueno, entonces nosotros no queríamos que eso ocurriera y entonces, bueno, pues hicimos este ejercicio. Este ejercicio que lo hicimos, bueno, con más de 100 entidades, es decir, Euskal Herria, desgraciadamente a Valencia no pudimos venir, sí hicimos, por ejemplo, en Barcelona una presentación, pero bueno, hicimos a lo largo de Europa numerosas presentaciones y nos reunimos con pues, más de 100 entidades que trabajan en procesos de normalización de comunidades lingüísticas minorizadas. Y con todo ello recibimos pues, más de 400 aportaciones. Cuando digo son más de 400 es porque es que ya no podíamos ni contabilizarlas. O sea, bueno, y entonces sí vimos que sí había una necesidad. Es verdad que la necesidad se veía más en comunidades lingüísticas con situaciones más desfavorables porque veían, bueno, veían un ejercicio bueno, conjunto hecho desde toda la sociedad civil europea que para ellos en un futuro podía ser una herramienta a la hora de interpelar a las instituciones, como en el caso de Cornualles, que nosotros íbamos con cualquier reivindicación, nos miran con una cara rara, de rara avis, que somos cuatro amigos y un tambor. Pero si decimos que esta propuesta viene respaldada y refrendada por no sé cuántos agentes que trabajan en las lenguas, pues es verdad que impone un poco más. Que un poco, cuando hablamos de empoderamiento, nos referíamos a esos términos. Por tanto, lo que hemos dicho, pues fue un resultado de más de 400 aportaciones. Claro, era imposible tener un protocolo de 400 aportaciones, que más podían ser 500 o 600. Entonces, en octubre volvimos a coger a nuestros colegas del Comité Científico y les dijimos, bueno, tenemos que hacer algo con esto. Y evidentemente el Comité Científico nos dijo, bueno, en primer lugar, esto hay que reducir, es decir, no es viable un documento con tantas aportaciones. Entonces, bueno, hicimos un ejercicio durante dos días bastante intensivos con ellos y ellas, un poco, bueno, pues vamos a traer todas esas medidas, bueno, pues si lo trajimos, bueno, pues a 185, bueno, pues algo más asequible, ¿no? Bueno, pues estas medidas que puedan ser las medidas guía para que toda la sociedad civil europea tengamos, bueno, un documento común a la hora de hacer unas interpelaciones, decir, bueno, este es el camino si de verdad hay una voluntad real para garantizar los derechos lingüísticos. Entonces, cinco minutos, hostia. Bien, luego el PowerPoint ya os mandaré y luego regalo tarjetas, así que... Bien, entonces, ¿qué hicimos? Bueno, pues vamos un poco ya al protocolo. ¿Qué va a llevar? ¿Medidas sobre qué va a llevar? Bueno, pues... Cuando hablamos de administración pública e instituciones, pues evidentemente se recogen medidas para la atención en lengua minorizada, la comunicación externa de las administraciones y lengua minorizada en el lugar de trabajo. Y evidentemente aquí el término de la judicatura y de la, ha salido una y otra vez y es verdad que justo las aportaciones que llegaron de Cataluña, de las entidades de Cataluña, claro, cada uno desde sus necesidades, eran que debía haber medidas sobre todo concernientes al conocimiento, captación lingüística de jueces, magistrados, etcétera, etcétera. Claro, cuando hablamos de educación, bueno, pues ahora las medidas se enmarcan de educación formal, es decir, infantil, obligatoria, formación profesional, universidad, extracurriculares, educación no formal, formación de profesores, aprendizaje de lengua minorizada por parte de personas adultas y planes de estudios y materiales. Entonces, las medidas van dentro de todos estos apartados, es decir, medidas concernientes al ámbito educativo. El ámbito educativo, evidentemente, y esto también se ha comentado a la mañana un poco, pues se ve que de verdad para garantizar la equidad en todos los sentidos, pues debe ser un modelo educativo que garantice el conocimiento a todos los alumnos y alumnas de la lengua minorizada, ¿no? En el ámbito socioeconómico, bueno, pues ahí hay medidas concernientes al sistema regulador del ámbito socioeconómico, también la lengua minorizada y las relaciones con los consumidores, teniendo en cuenta otros derechos fundamentales que se recogen los derechos de las personas consumidoras, como el derecho a la protección de la salud, etcétera, etcétera. También la lengua minorizada en el lugar de trabajo, la onomástica, bueno, pues medios de comunicación, pues titularidad pública, ¿se puede regular, se puede proponer medidas para medios que no sean titularidad pública? Pues sí, bueno, pues también hay cómo hacemos para realizar el derecho de esa ciudadanía. O la cultura, el derecho a acceso a la cultura, cultura creada en lengua minorizada, con apoyo a la creación, transmisión, visibilidad y también medidas con fines a cultura universal, pero en la lengua minorizada. Bueno, pues
Como decía, esas son, o sea, las 165 medidas que se han definido, están un poco incluidas en todos estos apartados. Y ya por último, ya pusimos cuáles son, bueno, pues un poco los ejes de este protocolo, ¿no? Eso lo hizo el comité organizador ya la semana pasada, ya cerramos lo que es el proyecto, ¿no? Derechos lingüísticos, discriminación por razón de lengua, estatus de las lenguas, legislación, medidas correctoras, recursos, discriminación positiva, principio de universalidad, transversalidad, oasis lingüísticos, memoria histórica. Un poco como principios, la Declaración de Derechos Lingüísticos en su primer apartado recoge un poco, ¿no?, los principios generales de la declaración, la no discriminación. Nosotros también hemos recogido algunas medidas un poco que son las que engloban todas las restantes medidas. Entonces, esto será, ya voy, el documento. Pero claro, ahí sí veíamos, nosotros vamos a hacer un protocolo de tres comentado, claro, pero luego tiene que haber indicadores, pero claro, evidentemente la situación de las lenguas minorizadas en Europa es muy diferente. Entonces, eso de café para todos, está muy bien que hagamos, pero café para todos, o sea, no es lo mismo la situación del catalán en Cataluña o el valenciano aquí, o la situación del euskera, o la situación de Cornualles, o pues ahora justo la situación de la lengua karelia en Rusia, ¿no? Justo ahora me han mandado un WhatsApp para decirle que se adhiera al documento. Entonces, bueno, pues nosotros vamos a hacer dos documentos. Uno será el protocolo, que es lo que es la matriz, es decir, nos aparecen todas las medidas, pero luego sí habrá un cuaderno de bitácora, que es donde cada comunidad lingüística ya todas esas medidas selecciona, ¿no? Un poco, bueno, pues esto es en 5 años. En 10 años vamos a poner énfasis pues, en estas medidas del ámbito educativo, en esas medidas del ámbito legislativo. Entonces, lo que se pedirá a esas comunidades lingüísticas es un poco que miren, bueno, esta medida vamos a intentar que se aplique, esa medida lleva un indicador que ya se ha determinado en el comité científico, bueno, pues qué institución es la responsable o es la competente, ¿no?, para que esta medida vaya adelante, hoy día en qué nivel está, bueno, y luego ya en 5 años cuál puede ser nuestra reivindicación, cómo podemos cerciorarnos de que se ha cumplido esa medida y luego una visión a 10 años. Ahora no voy a entrar un poco cómo se... No, tranquila, ¿cómo se hace? Pues bueno. Y ahora ya estamos en la última fase, es decir, esto ha sido el proyecto y ahora ya estamos, ya las últimas 3-4 semanas, un poco haciendo el feedback con esas decenas de entidades que nos han hecho llegar sus propuestas, porque ahora ya la fuerza de este protocolo, por supuesto, es el texto, pero el texto y el contexto. Entonces, que este protocolo esté refrendado, tenga el apoyo de... y no cuantitativamente y cualitativamente, ¿verdad? Es decir, sí, mira, la diapositiva que habéis visto de las entidades del País Vasco, claro, yo puedo conseguir 60 firmas en un día, pero claro, eso no tendría gracia. Entonces, digo, bueno, por lo menos conseguir cuantas más comunidades lingüísticas, ¿no?, por lo menos que haya un par, tres entidades de comunidad lingüística, un poco para ver que bueno, las comunidades lingüísticas minorizadas y comunidades lingüísticas ven viable este proyecto y ven que este proyecto puede ser interesante a la hora de sus reivindicaciones. Entonces, ahora estamos en esta fase y ya, como he comentado, el 17 de diciembre, pues, sabemos, pues, el típico acto glamuroso, un poco para dar esa prestación, porque claro, ya empezamos con la siguiente etapa. Y además, ya aquí como estamos en casa, esperemos, al final creo que se va a cumplir, pero es que incluso, esto Miquel no sabe, pero que desde la Generalitat nos han llamado porque quieren, claro, nosotros lo vamos a, ese primer libro va a ser en 4 lenguas, inglés, castellano, francés y euskera, por supuesto, y la Generalitat se ha puesto en contacto como la declaración fue suscrita en Barcelona y la lengua original de la declaración fue en catalán, nos piden que en esa primera reimpresión del libro también la hagamos en catalán, pues bueno, ellos se cargan de la traducción, pero pues, un poco la aportación que quiere hacer la Generalitat es que ellos quieren que la lengua original de la declaración también esté incluida en la primera versión que vamos a hacer del protocolo. Muchas gracias, disculpad la velocidad. Pero bueno, luego llego, reparto tarjetas y ya me escribiréis. Es que regasco. Bé, moltes gràcies, Pol, per l'exposició i sobretot per l'esforç de condensació, que crec que t'ha costat molt més que la resta. Bé, ara té la paraula Eva Pons, quan vulguis. Bé, bona tarda, moltes gràcies per la invitació a la Fundació Nexe i al Centre Maurice Copetiès, que m'ha permès doncs, tornar a connectar amb el tema de la llengua, no, aquí, en un moment en què realment, no, respirar un ambient molt, molt constructiu, molt amb ganes de fer coses i, per tant, no, és un gust poder estar aquí, retrobar-me amb gent que coneixia i també conèixer gent que potser personalment no havíem tingut l'oportunitat.
Bé, i gràcies al Paul per haver mantingut espert l'auditori, perquè la seva seguria, perquè aquesta hora és terrible. A veure, jo haig de fixar una mica el marc jurídic de la diversitat lingüística europea. Clar, és un tema molt ampli i realment és un tema que jo havia treballat molt, però que ara m'ha costat un esforç una mica tornar-ho a reprendre. Ho agraeixo perquè també ho haurem de fer per escrit i em permetrà també actualitzar publicacions. Però bueno, intentaré fer un resum, donar algunes línies i alguna actualització que ens permeti reflexionar on som, veure coses que potser fins ara no li donarà tanta importància i, si pot ser, no deprimir-nos massa des de la perspectiva de les nostres llengües. Bé, la diversitat lingüística europea representa un 3-4% de la diversitat lingüística mundial. No? Per tant, parlem molt de la diversitat lingüística europea i dins del conjunt del món tampoc és tant. Però hi ha un element que compensaria aquest percentatge, que és l'element polític, la importància que té les llengües des d'una perspectiva política. No? I aquí utilitzaria una imatge que dona un article de Peter Kraus, no? Un autor que ha reflexionat molt sobre aquest tema des d'una perspectiva més dels estats, no tant de les llengües minoritàries, en què ell diu, fixem-nos en els noms dels estats, la majoria del nom dels estats en refereixen una llengua. França, francès. Grècia, el grec. Portugal, portuguès. És a dir, que si anem passejant per Europa, ens anirem passant per estats en què hi ha el seu nom, normalment ens vincula amb una llengua. Hi ha alguns casos que no, i el no també ens dona molta explicació. Per exemple, a Bèlgica, per què no? Doncs justament pel conflicte lingüístic que existeix en la formació del mateix estat. No? Bé, per tant, ha sortit avui en la conferència d'en Salvador que no, és evident, no, que quan parlem de la construcció dels estats i parlem, no, de les polítiques dels estats, doncs el nacionalisme es vincula amb la llengua, i amb la construcció de la identitat nacional és també la construcció d'una identitat lingüística que en alguns casos condueix a una situació d'homogeneïtat bastant forta, no teníem el cas de Portugal, i en altres casos doncs, no s'aconsegueix aquesta homogeneïtat lingüística i dins l'estat queden grups lingüístics que no es correspondrien amb la llengua majoritària. Però jo crec que aquesta imatge que ens fa Kraus, no, que ell ho complementa, diu, si vas a Amèrica, et pots passejar per tota Amèrica i gairebé amb l'anglès i el castellà pots travessar molta part. En canvi, a Europa, ara deixant de banda l'anglès com a llengua franca, doncs, hauries d'anar doncs, canviant de llengua perquè la llengua té un pes polític molt important en la conformació de l'estructura política, de les identitats, etcètera, etcètera. Bé, partint d'això, la Unió Europea, bueno, quan es creen les comunitats europees, doncs ja en el seu origen, en l'origen hi ha aquesta idea de respectar les identitats nacionals i les identitats lingüístiques dels estats que formen les comunitats europees. No? I ja s'estableix en el primer tractat, no? Bueno, en el cas de la CECA hi ha alguna qüestió que ara no puc entrar, perquè haig d'anar a grans trets, no podré entrar en molts detalls, perdoneu-me. Però ja des del primer moment una afirmació simbòlica de la igualtat de les llengües dels estats membres. I aquest és un tema clau. I, doncs, per tant, hi ha aquesta idea de la diversitat i de la igualtat sobre el paper, la igualtat almenys en sentit general, en sentit simbòlic de la igualtat de les llengües dels estats membres, es troba en els moments fundacionals de les comunitats europees. Això es reflecteix, per exemple, en una primera dimensió jurídica, que és que el tractat fundacional és autèntic, fa fe en la llengua dels estats. I per tant, quan ara es parlava això del protocol, és simbòlic, no?, que el protocol també és la versió original, estigui en català, doncs les versions autèntiques dels tractats són en totes les llengües dels estats. No hi ha unes versions autèntiques només en unes llengües, sinó que cada estat té la seva versió del tractat fundacional. Després, a banda d'aquesta clàusula lingüística o aquesta previsió, la gran previsió lingüística en els tractats i la que segur que coneixeran, que ha anat canviant d'article, però està des de l'origen, és la que remet al Consell, per unanimitat dels membres, la fixació del règim lingüístic de les institucions. Aquesta és la norma bàsica que s'ha anat repetint en els tractats o s'ha perviscut. És a dir, el Consell, l'òrgan de les comunitats o de la Unió, on estan representats els estats, l'òrgan governamental interestatal, és l'òrgan que per unanimitat ha de fixar el règim lingüístic de les institucions. Per què és tan important doncs, aquesta norma? No? Perquè ja ens diu moltes coses. Primer, que les llengües oficials o el règim lingüístic, ara explicaré què vol dir règim lingüístic, que són llengües oficials i de treball, però que el règim lingüístic és una decisió que s'encarrega als estats.
i s'encarrega als estats en el Consell sense la intervenció de cap altre òrgan de la Unió Europea. És a dir, no hi ha ni una intervenció consultiva del Parlament, és una decisió exclusivament de l'òrgan on estan representats els estats. I a més, és una decisió en què requereix la unanimitat. Per tant, és aquesta idea de la igualtat dels estats, la unanimitat. El fet de que un estat ho demani, com que un estat haurà d'aprovar les llengües dels altres, en el fons el que val és la decisió de cada estat. És a dir, la conclusió d'aquesta regla d'unanimitat és que el que demani l'estat en el moment d'integrar-se és el que s'acceptarà, les llengües proposades pels estats. Bé, aquesta remissió al Consell es va ja concretar en un reglament que és un reglament de l'any 1958, el reglament del règim lingüístic institucional de l'any 1958, que és un reglament que ha continuat fins avui. És a dir, això ens dona compte del caràcter tan sensible de la qüestió, no? Es va fixar en aquell moment uns equilibris entre els estats i des del 58 fins avui no ha sigut possible canviar això. No ha sigut possible canviar això i s'ha mantingut el mateix reglament 1.58, només modificat cada vegada que s'adheria a un nou estat. Quan hi havia una ampliació, una adhesió d'un nou estat, es modificava el reglament i s'afegia la llengua oficial d'aquest estat, doncs, afegia com a oficial a la Unió Europea. Bé, aquest reglament, 1.58, què diu bàsicament? Doncs estableix quins són els continguts de l'oficialitat, que és un concepte que també ha sortit a la conferència del Patrick, no? Al qual jo estic donant moltes voltes darrerament, i que no té el mateix contingut a nivell de la Unió Europea que a nivell dels estats, no? A nivell europeu, l'oficialitat, d'acord amb el reglament, bàsicament té tres continguts. És la llengua de relació dels ciutadans amb les institucions europees, dels ciutadans dels estats membres amb les institucions europees. Alhora, és la llengua en què les institucions europees es relacionen amb els estats, per tant, llengua relacional tant entre ciutadans i institucions com entre institucions i estats membres. En segon lloc, és la llengua en què es publiquen els reglaments i altres textos de base general, per tant, la llengua de les normes, la llengua en què s'han d'elaborar les normes, i en tercer lloc és la llengua que es publica al Diari Oficial de la Unió Europea. Aquests són els continguts que el reglament diu que vol dir que una llengua és oficial. Però hi ha un altre article en aquest reglament 1.58, que és l'article 6, que diu cada institució pot determinar les modalitats d'aplicació d'aquest reglament. Cada institució europea pot determinar les modalitats d'aplicació d'aquest reglament. Què vol dir això? Que hem de mirar els reglaments del Parlament, de la Comissió, del Consell, etc., per veure com funciona realment l'ús de les llengües a l'interior de les institucions. Perquè quan jo he definit el contingut de l'oficialitat, fixeu-vos que el contingut de l'oficialitat no diu com funcionen internament les institucions. I per tant aquí hi ha un marge perquè cada institució s'autoregula les llengües de treball, que és el concepte de llengües de treball. Per tant, no hi ha una distinció formal en el dret entre llengua oficial i llengua de treball, però en la pràctica hi és, tant perquè aquests reglaments interns estableixen ja unes normes que no garanteixen la igualtat estricta de les llengües, en el cas de la Comissió, no? Es diu, no? Si un text és escrit, és a dir, ara no puc entrar en el detall, però vaig fer un treball que ja és una mica antic, però per l'Observatori de la Llengua, el català a Europa, en tot això està molt explicat, el català a Europa de l'Observatori de la Llengua està en línia, no? Vaig buidar els reglaments de les institucions, no? I es veu, doncs, per exemple, en el cas de la Comissió, que hi ha moltes previsions que deixen obert quines llengües s'utilitzaran i en cap moment estan dient que hi haurà un multilingüisme integrant en el funcionament de la Comissió. On es respecta més és en el Parlament. En el Parlament sí que en principi, no? Tant les intervencions orals com la documentació, no tot, però es garanteix més la presència de les diferents llengües. Però bé, tot això ens porta a dir que el dret de la Unió Europea garanteix la igualtat de les llengües oficials, és a dir, que l'ordenament jurídic comunitari garanteix la igualtat de les llengües dels estats. Doncs bé, sobre això va haver-hi una sentència, una de 2001 del Tribunal de Primera Instància i una de 2003 del Tribunal de Justícia, en què va negar que l'ordenament europeu reconegués un principi d'igualtat de les llengües oficials. És la sentència del cas KIC, de l'Oficina d'Harmonització del Mercat Interior, i la sentència aquesta destaca molt clarament que l'única regla que hi havia en el tractat, que és la regla de que el Consell fixarà el règim lingüístic, és una regla formal, no és una regla material, no és una regla que digui, no, que a nivell de tractat, que seria com la Constitució Europea, es garanteix la igualtat de les llengües dels estats. Per tant, no hi ha realment en l'ordenament europeu
en les normes vinculants, en els tractats, un principi d'igualtat de les llengües dels estats, sinó que és una afirmació, com dic, que en part és simbòlica, en part té uns continguts mínims de l'oficialitat, però que en la pràctica no és una igualtat ni de facto, com s'ha dit, perquè evidentment hi ha unes llengües, l'anglès, el francès i l'alemany, que s'utilitza molt, ni tampoc de jure, que diem, jurídica, perquè hi ha asimetries. Aquesta sentència parlava d'aquesta oficina de l'harmonització del mercat interior, s'ha referit, crec, també al Vicent Climent, no?, que la polèmica que hi ha amb la limitació d'algunes llengües, però, de fet, hi ha alguns altres aspectes on hi ha aquestes asimetries. Bé, val. Llavors, quan s'introdueix una regla lingüística material, és a dir, en què realment el dret europeu reconeix uns drets, un contingut al règim lingüístic? Doncs s'introdueix amb el Tractat de la Unió Europea i posteriorment es trasllada amb el Tractat d'Amsterdam al Tractat de la Comunitat Europea, que és la regla que estableix un dret lingüístic. Això és molt important. Un dret lingüístic dels ciutadans de relacionar-se amb les institucions. Aquest dret lingüístic en el nivell dels tractats es refereix a la llengua del tractat. És a dir, els ciutadans europeus tenen un dret a relacionar-se amb les institucions europees en la seva llengua nacional, a rebre resposta en la mateixa llengua i aquest dret ve emparat per les normes superiors de la Unió Europea pels tractats. És molt important destacar que quan s'introdueix aquesta norma material es fa vinculat amb la introducció de la ciutadania europea. És a dir, que quan ara parlàvem de drets lingüístics com a drets de la ciutadania, la Unió Europea clarament vincula l'aprofundiment polític i la ciutadania amb el reconeixement d'un dret lingüístic, no? Però aquest dret lingüístic només es reconeix en relació a les llengües dels tractats, que són les llengües dels estats. Per tant, és molt clar el vincle que es fa i que deixa fora, no només de l'oficialitat, no, les llengües que no són oficials, sinó que deixa fora també dels drets lingüístics reconeguts les llengües que no són llengua del tractat. I aquí només un apunt, no, sobre el cas de l'irlandès. L'irlandès, quan Irlanda es va adherir, no va demanar l'oficialització, no va demanar que s'introduís en el reglament 58, però sí que va demanar que l'irlandès fos llengua del tractat. De manera que els ciutadans podien relacionar-se amb les institucions amb aquesta llengua i, a més, tenien tota una sèrie d'avantatges, per exemple, a les escoles europees, no?, estudien l'irlandès, la formació de funcionaris, el passaport, el programa lingua, altres avantatges per ser llengua del tractat. Però, com dic, era un estatus intermedi i que implicava bastants avantatges. Llavors, què succeeix amb les llengües que no són ni oficials ni del tractat? Doncs, evidentment, que tenen uns perjudicis, no? Tant, diguem, morals, no? De dir, bé, tu no ets llengua europea, no és, estàs fora del règim lingüístic, com uns perjudicis pràctics molt importants. Avui s'ha destacat un, que moltes vegades no es parlava i m'ha agradat molt, el tema de l'estandardització, codificació, no? Ho he destacat, no? Qualsevol llengua que és oficial passa, no?, a afavorir-se de tots els serveis de traducció, de codificació, d'estandardització en tot el llenguatge del dret europeu que actualment cobreix tots els camps, no? I això li paga la Unió Europea, mentre que les llengües que no són oficials i necessiten també estandardització s'ho han de pagar en tot cas. El fet d'entrar en alguns programes que només es refereixen a les llengües europees, no? El fet que no es podran relacionar els ciutadans a la seva llengua. I un altre efecte, que jo és el que no tinc temps però m'agradaria destacar avui perquè no se'n parla tant, que és un efecte indirecte però que és molt important. Per què? Què succeeix? Cada vegada més, la Unió Europea, quan fixa dret derivat, directives, no? I aquí tinc uns quants exemples que estava revisant, per exemple, l'etiquetatge, resolució de litigis en línia, directives sobre etiquetatge, si algú vol les referències les tinc, resolució de litigis en línia, és a dir, plataformes informàtiques, reconeixement de qualificacions professionals, en quina mesura et pot un estat demanar requisit lingüístic per reconèixer la teva qualificació professional, o procediments d'insolvència també en línia. Doncs bé, en tot aquest dret derivat es diu que aquestes plataformes, aquests requisits d'etiquetatge, aquests requisits, només es poden demanar en les llengües oficials. És a dir, què està succeint? Que no ser llengua oficial voldrà dir que quan s'apliqui el dret europeu en aquests àmbits, que el dret europeu se'ns aplica en el 70% de dret que se'ns aplica és europeu, ja, això ho explico als meus estudiants, hem de ser conscients que el dret europeu ara arriba a tot. Doncs,
quan s'aplica el dret europeu en procediments d'insolvència, en procediments de capacitació plena, doncs només es tindran en compte les llengües oficials de la Unió Europea i no es podran utilitzar amb efectes vàlids les llengües que siguin oficials en el territori però no siguin oficials a la Unió Europea. Per tant, quin és l'efecte d'això? Que hi ha un efecte de buidament, de deteriorament molt clar de l'oficialitat interna de les llengües que són oficials internament però que no són oficials a la Unió Europea. Això és una qüestió, com dic, sí, molt controvertida perquè és evident que la Unió Europea, és un altre tema que ara explicaré un moment, no té competència en matèria lingüística i no té competència per alterar el règim lingüístic dels estats, però indirectament està alterant el règim lingüístic en detriment de les llengües que són oficials dins l'estat però no són oficials de la Unió Europea. I aquesta tendència a legislar dient això es podrà fer però només en les llengües oficials de la Unió, això és una tendència que està incrementant-se i davant de la qual hi ha una situació d'indefensió en el cas nostre, de les nostres comunitats lingüístiques, perquè qui ens podria defensar únicament? Doncs l'estat espanyol, no? Que és qui negocia el dret europeu davant la Comissió o el Consell dient home, no posis aquest, perquè en tot cas hauríem de salvar les altres llengües, no? O anant ja a un altre remei doncs, amb recursos davant el Tribunal de Justícia dient aquí s'està extralimitant el dret europeu perquè ens està afectant el dret lingüístic intern quan no té competència. Però, per tant, és una situació que és de molt difícil defensa. No? Llavors, fins ara doncs, hem parlat... és que aquest tema ja ho he dit, que era això, impossible, en un quart d'hora, 20 minuts. Llavors, només encara en l'àmbit de l'oficialitat, si de cas en les preguntes parlem de diversitat lingüística, que era el segon bloc, conscient de totes aquestes insuficiències, d'aquests problemes, com saben, sobretot des de principis de Catalunya, ja des de fa molt de temps es demana l'oficialització del català a la Unió Europea. No? Actualment, a l'Estatut d'Autonomia, l'article 6.5, diu que la Generalitat i l'Estat han d'emprendre accions per al reconeixement de l'oficialitat a la Unió Europea. És a dir, fins i tot ho diu l'Estatut, que han d'emprendre accions per a reconèixer l'oficialitat del català a la Unió Europea. Però va haver-hi un moment clau, que va ser quan hi havia la primera investidura de Zapatero, no tenia la majoria i va necessitar els suports dels partits catalans per a la investidura i, a més, estava negociant el tractat per la Constitució Europea. És a dir, va ser un moment de conjunció així. No? I es va tornar a demanar aquesta oficialitat, any 2004. No? Bé, aquí, això també ho explico en aquest text, si algú li interessa, aquí està en detall, no? Fins què va fer un, què va fer l'altre, què va dir. El resultat va ser que, mentre que també Irlanda presidia la Unió Europea, doncs el govern espanyol va demanar que en el Tractat per la Constitució Europea s'inclogués una referència a les llengües oficials dins dels estats que no són llengües de la Unió Europea. Per tant, una referència a la situació del català, basc i gallec, reconeixent que són llengües oficials, tot i que no ho siguin de la Unió Europea. Com recordaran, l'únic efecte d'això va ser que es va fer una versió en català, i crec que una única versió en català i valencià del tractat, però aquesta única versió, pagada també des de l'Estat, va ser dipositada oficialment en el registre. És a dir, no era oficial, es va dipositar en un registre oficial. Però va quedar aquesta qüestió d'unes llengües oficials dins els estats. No? Després hi havia el tractat de ratificació a Espanya de la Constitució Europea i el govern va haver de continuar amb el tema, no va poder-ho deixar aquí. I va fer el memoràndum sobre les llengües a Espanya, el memoràndum just abans del referèndum. I en aquest memoràndum es demanaven els usos oficials del català, això per part del Ministeri d'Exteriors espanyol. No? I finalment es va aconseguir que el Consell reunit a Luxemburg el juny de 2005 doncs, acceptés uns usos oficials d'aquestes llengües en el marc de les institucions europees. Amb això acabo, perquè deixaré, com dic, tot el tema de diversitat lingüística, que potser era el tema, però ho podem una mica parlar. Doncs, en què es va concretar això? No? Doncs bé, d'una banda, només notar que aquestes mateixes conclusions feien a l'irlandès de llengua de tractat a llengua oficial. És a dir, a nosaltres ens donava un engruna, ara ho veurem, i l'irlandès, que ocupava la presidència i és llengua oficial d'Irlanda, i primera llengua oficial i llengua nacional, passava al primer nivell totalment, en el mateix moment. Bueno, es va concretar el 2007, però és el mateix acord de 2005. I el que es va concretar va ser que hi havia el compromís que l'Estat espanyol pogués fer uns acords amb les institucions europees que reconeguessin uns usos oficials d'aquestes llengües oficials a nivell intern. Aquests acords es van signar en 2006-2007 amb les diferents institucions, Defensor del Poble, Comitè de les Regions, Comissió, Consell, Parlament, i
reconeixen un dret dels ciutadans a adreçar-se de manera indirecta en aquestes llengües. Això existeix i està en vigor. Vull dir, la seva eficàcia pràctica és molt limitada. Jo només dic que vaig fer la prova de trucar i acabo l'altre dia i em va costar que algú em digués com es feia. No us explicaré el detall, però vaig trucar a la comissió, vaig trucar a Info Europa i no em sabien dir com havia de fer jo per adreçar-me en català, però existeix i es pot fer. Llavors, també que es pugui parlar en català en el marc del Consell i del Comitè de les Regions i que es puguin publicar actes en aquestes llengües, però això no s'ha fet perquè ningú ha pagat i ningú ha fet. Per tant, quin ha estat l'efecte d'aquests acords? Doncs, de fet, jo crec que és un efecte en part negatiu, no? Perquè ha donat una possible sensació de que bueno, ja s'ha fet alguna cosa d'estancament i de que ja hi ha una gradualitat, d'alguna manera, que ja reconeix aquestes llengües, quan en la pràctica els seus efectes pràctics són molt limitats i jurídicament són uns acords que el que fan és deixar fora del règim lingüístic aquestes llengües. És a dir, s'ha articulat jurídicament de manera que aquestes llengües no entren en el règim lingüístic, queden en uns acords però en cap moment penetren en el règim lingüístic. Bueno, disculpeu, però és que jo sabia que era impossible. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Eva. Realment és impossible abastir el marc jurídic de la Unió Europea en 20 minuts, ni tan sols parlant com el Paul, ni tan sols així. Bé, Miquel, quan vulguis. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Bona vesprada a tothom. Kaiser Gott Eftermiddag. Patrick Prinkaumda. I bona tarda als que hem vingut aquí al Principat. Primer de tot, com han dit els altres oradors, moltes gràcies a les institucions que han fet possible aquesta trobada i espero que arran d'aquesta trobada serà possible fer més reunions en què ens trobem illencs, ni que sigui, per parlar del Principat, catalanescos i valencians, perquè tenim moltes coses en comú i tenim un retard molt notori de contacte i d'intercanvi i de col·laboració. Perquè el que vull explicar ara, que no tractarà de la Unió Europea i, per tant, surt un pèl del gran títol d'aquest taller, és d'altres institucions europees on crec que podríem fer coses i que fins ara no hi hem fet un paper prou important. Una altra precisió abans de començar. Jo distingeixo entre multilingüisme i plurilingüisme. Utilitzo plurilingüisme per referir-me a la capacitat d'una persona de dominar dues, tres, quatre llengües, plurilingualism, multilingualism, que seria més descriptiu d'una política en diferents llengües, per una institució, per una societat. Avui no estem parlant de les competències individuals de les persones, estem parlant del multilingüisme. Bé, com he dit, a Europa hi ha principalment diferents institucions i l'Eva ha parlat aquí molt bé, no hauria pas pogut fer-ho millor, entre moltes raons, però una és que no soc jurista, tampoc. Però vull parlar de dues més. Una és el Consell d'Europa i l'altra és l'Organització de Seguretat i Cooperació Europa. No tenen cap relació orgànica entre ells. Són organismes independents. Durant anys, això sí, el Consell d'Europa i la Unió Europea van compartir les mateixes instal·lacions parlamentàries, fins que la Unió Europea va construir un Parlament al costat, també a Estrasburg i, òbviament, a Brussel·les també. Doncs les tres organitzacions no fan el mateix, tenen missions ben diferents i tenen orígens diferents. I en dos dels tres casos he pogut anar a la pàgina web i agafar una visió molt sintètica, que no llegiré aquí, de la missió de cada una de les tres institucions.
Això no ho he pogut fer a la Unió Europea. Si vas a la pàgina d'Europa, et trobes amb molts enllaços petits, però no trobes un lloc que digui la Unió Europea és això, amb un paràgraf, dos paràgrafs. I, per tant, per tenir una visió bastant precisa, bastant nítida de què és la Unió Europea, has d'anar a Wikipedia, diguéssim, per ser honest, i allà trobes una cosa molt, molt sintètica que, sobretot, destaca que els orígens del que avui anomenem Unió Europea són de caràcter econòmic. I, per tant, no entren en conflicte gens ni mica amb les missions de les altres dues organitzacions que no es van crear per motius econòmics. El Consell d'Europa es va fundar el 1949, tot just 4 anys després de la Segona Guerra Mundial, la guerra més mortífera que hem hagut de viure mai, i espero que queda en el passat aquesta possibilitat d'entrar en el llibre Guinness. El Consell d'Europa es va crear, avui té 47 membres, la Unió Europea en té 28, és a dir, arriba molt més enllà, sobretot cap a l'est del que és el continent europeu. I tots els membres, com veurem ara, què han fet? Han hagut de signar la Convenció Europea de Drets Humans per formar-ne part. És a dir, és un compromís, un tractat internacional que els obliga a respectar uns criteris de drets humans. I quan dic drets humans, és bàsicament la missió del Consell d'Europa, és vetllar per el respecte arreu d'Europa dels drets humans. I per fer-ho, com veurem ara de seguida, el Consell d'Europa té, també a Estrasburg, un tribunal europeu de drets humans que supervisa l'aplicació d'aquesta Convenció Europea. I en parlaré d'aquí un moment. I l'altre, només per liquidar l'apartat de la missió, és l'Organització de Seguretat i Cooperació Europa, que neix amb l'inici del desglàs de la Guerra Freda. Desglàs de Guerra Freda és una contradicció, però ja m'enteneu, i que estem parlant de l'any 73, que fan un congrés i decideixen que només col·laborant podran millorar la seguretat en primer lloc i la cooperació en segon lloc. I aleshores no actua actualment, i això és important, i fins ara, a cap país, i aquí estem parlant de, no de 47, 57 països, no actua a cap país d'Europa Occidental ni de l'Europa Central. Actua a ex-repúbliques soviètiques, actua en els Balcans. Fins ara, l'Organització de Seguretat i Cooperació Europa no ha actuat a Europa Occidental. Ho he fet una cosa genèrica, però, òbviament, estem parlant més localment. No s'ha interessat fins ara pel cas espanyol ni el cas català. Per tant, l'interès pel multilingüisme de les tres organitzacions, diguéssim, prové d'orígens i motivacions molt, molt diferents. Hi ha una altra diferència entre el Consell d'Europa i l'OSCE, i és que el Consell d'Europa, com que té un conveni europeu, té un tractat d'obligat compliment per part dels membres, diguéssim, té una mica més de capacitat d'acció davant de la justícia, per això va crear un tribunal. En canvi, l'OSCE actua amb aquest sentit de desglàs, doncs, per consens, per negociació, i arriben a conclusions de les seves trobades, i no té aquest impacte de dir estàs incomplint l'article 3 de la llei X. El Consell d'Europa té una Direcció General de Drets Humans i d'Imperi de la Llei, i té un comissionat responsable dels drets humans, que actualment es diu Muisnieks, em sembla que és de Letònia.
I, efectivament, s'interessen per l'estat espanyol. Però s'interessen per l'estat espanyol pel tema dels immigrants il·legals i especialment pels incidents a les fronteres de Ceuta i Melilla. És a dir, temes de minories lingüístiques, diguéssim, no han tractat, però ara hi tornaré. També tenen, a dins del Consell d'Europa, una Comissió Europea contra el Racisme i la Intolerància, l'ECRI, es diu ECRI, i l'ECRI combat el racisme, la discriminació racial, la xenofòbia, l'antisemitisme i la intolerància. I dius, home, amb els exemples de catalanofòbia que hi ha, no només de tuits, sinó per part de declaracions de ministres i grans opinadors dels mitjans de comunicació, no s'haurien d'interessar per al nostre cas en aquests moments. Ho deixem pel final. El quart informe d'aquest organisme, perquè fa un informe sobre cada estat membre del Consell d'Europa, el quart informe sobre l'estat espanyol, que és del 2011, doncs no hi apareix la paraula València ni valencià, no hi apareix la paraula Balear, Illes Balears, ni existeixen efectes de l'informe, i Catalunya sí que hi consta, però alguns llocs per dir que hi ha pocs professors d'Islam a Catalunya, malament, per comentar que Plataforma per Catalunya és l'únic, enteneu el castellà, no? A parte de este pequeño partido, no tiene existencia en España ningún otro partido político extremista. Això és un informe del Consell d'Europa que afirma això quan em sembla que cada 11 de setembre i cada 12 d'octubre i segurament aquí amb altres dates també és molt evident que això no és cert. I també critica Catalunya per incidents relacionats amb l'immigració i dius, sí, després diu coses positives, que a Catalunya s'ensenya l'urdú, s'ensenya el tamasic, s'ensenya el bengalí i que intervenim en un pla per ensenyar català als que demanen permisos de treball, això és més positiu. Però respecte de les llengües o de la comunitat lingüística catalana, sembla que no hi ha absolutament res a dir. El Tribunal Europeu de Drets Humans, aquí els estudiosos i estudiants teniu accés directe a totes les sentències que ha fet el Tribunal, abans s'ha esmentat aquest Tribunal, i miren allò article per article de la Convenció, i jo sempre miro no discriminació, perquè em sembla que és un article molt central, denegar la llibertat d'expressió segurament és un acte de discriminació, no permetre reunir-se segurament és un acte de discriminació, i hi ha una paraula clau que és minoria lingüística, que pots mirar a veure quines sentències han parlat de minories lingüístiques a tot Europa en aquest tribunal. I aleshores trobes que no n'hi ha cap. I dius, home, pel que fa a l'estat espanyol, mai hi ha hagut cap cas relacionat ni català barra valencià, ni en gallec, ni en basc, i això que patim constantment casos, hi ha publicacions amb casos de discriminació. Per tant, jo no acabo d'entendre, cap a la conclusió també, per què no estem treballant aquestes oportunitats. Òbviament, hi ha dos tractats internacionals del Consell d'Europa. Hi havia la Carta Europea, què? La Carta Europea. Òbviament, n'havia de fer esment. Em sembla que és molt més conegut per tothom. Però també hi ha el Conveni Marc per la protecció de les minories nacionals. Dius, bueno, ara sí, finalment, parlen de nosaltres amb un tractat europeu. I mires allà dins i a veure què diu l'estat espanyol cada any de les minories nacionals i està parlant dels gitanos, cap retret,
però de ningú més. És a dir, Espanya ignora o no vol reconèixer que els que estem aquí som membres d'una de les minories nacionals de l'Estat espanyol. I això no és només una opinió meva o nostra o qualsevol que ho miri, sinó que el mateix comitè que fa el seguiment de la situació, del compliment d'aquest conveni marc, el Framework Convention, el mateix comitè diu, home, per favor, cada vegada que venim a l'Estat espanyol ens reunim amb catalans, no sé si diu valencians, però mallorquins, tampoc no sé si ho diu, però segur que bascos i gallecs, dir, fan un intent per part dels experts de reunir-se, d'obtenir informació, i l'Estat espanyol ni té una oficina per això, ni en parlen els seus informes, i hi ha un retret a l'últim informe que a mi em sembla que políticament és molt important. Per tant, això em sembla que novament tenim unes orelles parades a Europa, en el Consell d'Europa, que podien ser molt útils d'aprofitar perquè s'estranyen que no es parli del tema de les minories lingüístiques autòctones, no sé com en dèiem, indígenes de l'Estat espanyol. També es menten, home, i els casos de minories lingüístiques que viuen en territoris on no hi ha cap cobertura legal com a cosa més important. L'últim informe sobre la Carta Europea, que és l'altra, la Carta Europea de les Llengües Regionals o Minoritàries, és, crec que no cal ser un jurista per entendre que és molt crític, és un llenguatge atípicament crític respecte d'un estat de dret important de la construcció europea com és l'Estat espanyol. I per tant, crec que aquí també tenim un comitè, uns experts sensibles a les nostres necessitats. Jo he estat a València amb ells, hem estat a Barcelona, també hem intentat de facilitar els contactes amb el grup d'experts perquè la seva visió sobre l'aplicació d'aquesta carta sigui més completa i no necessàriament més positiva. I l'últim informe és que critica els models lingüístico-escolars de les Illes Balears i del País Valencià. Dius, qui manava aquí? Ah, sí, el PP. No recordo si esmenta el partit en el poder, però perquè això potser seria políticament incorrecte, però és molt, molt clar que si podem continuar amb aquesta nova etapa política a nivell de les comunitats autònomes nostres, que el pròxim informe ja podrà parlar de canvis substancials. El fet que no hi hagi televisió en català / valencià és comentat amb estranyesa per part dels experts. La llei sobre el que n'hem dit la PAO també estranya moltíssim i, per tant, espero que puguin ser sensibles el que diem nosaltres. I per acabar, un breu esment de l'Organització de Seguretat i Cooperació a Europa, que ja he dit, no té tractats, no té convenis internacionals, no té un marc jurídic aplicable, però sí que té una sensibilitat per les minories nacionals, perquè han estat fruit de conflictes, han estat generadores de conflictes en el passat i això es vol evitar a tota costa. I l'any 92 van crear un alt comissionat per a les minories nacionals. Vaig tenir l'ocasió d'ajudar-los a redactar dos dels jocs de recomanacions justament per a la gestió d'aquestes minories nacionals. No diu minories lingüístiques i no totes les recomanacions. Hi ha set jocs de recomanacions diferents, no totes les recomanacions van de llengua, però les recomanacions d'Oslo sobre els drets lingüístics de les minories nacionals, home, això és el que em porta aquí avui. Això és central al que estem parlant
aquí avui, i és un document que recomano, encara que es digui recomanacions d'Oslo, perquè no només té unes pautes, unes guies molt clares de com actuar en cada una de les àrees, sinó que, a més, té una nota explicativa. Té, diguéssim, l'informe jurídic que fa referència a tots els elements de les diferents instruments internacionals en el camp dels drets humans que realment qualsevol estudiós que vulgui fer un treball i quedar bé, doncs només no citant aquesta font, però utilitzant la fons, quedarà com un senyor. I per acabar, crec que no hem visibilitzat, si podeu deixar-me dir, la discriminació banal que patim constantment, que passem el castellà a la més mínima, que obviem aquella complicació addicional que ens posarien perquè no volem resoldre un problema lingüístic. Entrem a la comissaria per resoldre una altra mena de problema, que ahir em van robar la càmera al final de la conferència que vam fer Òmnium Cultural. En castellà, no, doncs, escolta, realment renuncies als drets lingüístics per poder resoldre les coses. I, per tant, jo crec que com a comunitat lingüística, però els bascos per què no també, els gallecs per què no també, primera, ens podem adreçar als tribunals europeus, si exaurim primer, òbviament, els tribunals dins de l'Estat, perdrem, és igual, perdem a l'Estat, però anem a Europa, que poden mirar les coses d'una altra manera. Podem recórrer als òrgans de seguiment d'aquestes convencions i tractats internacionals que tenen a veure més o menys directament amb els drets lingüístics. I tercer, podem adreçar-nos directament a les institucions com l'Alt Comissionat per les Minories Nacionals, que, insisteixo, no ha actuat mai a Europa Occidental. Vull dir, seria molt, molt gros aconseguir una reacció d'interès per part d'aquest organisme o el mateix comissionat de drets humans del Consell d'Europa, que també crec que hauria de ser sensible a molts dels plantejaments nostres en què ens trobem en grans dificultats per exercir els drets lingüístics. Gràcies. Moltes gràcies per la teva intervenció, Miquel, i ara anem a obrir un torn de preguntes per a que vulgui... El tenim així, el micròfon. Alguna pregunta? Està tot clar. M'ha quedat molt clar l'exposició, no tenim cap pregunta. Molt bé. Si no, passis tu. És per trencar el gel i que després no em passi a mi el mateix quan em toqui parlar. Soc l'Albert Branxadell, de l'Autònoma de Barcelona, i vull fer una pregunta que podeu respondre qualsevol dels tres, però especialment al senyor Bilbao. Vist des de fora, sorprèn una mica que el protocol que esteu preparant giri l'entorn d'una convenció que no és una convenció vinculant en el sentit que no l'ha ratificat cap estat del món. En canvi, a Europa tenim convencions ratificades pels estats que aquestes sí que s'esperaria que es complissin. Entenc que l'intenció del protocol és fer una cosa d'abast mundial, no només d'àmbit europeu, però potser dintre del protocol pot haver-hi una subsecció europea que es dediqui a fer de lobby directament per pressionar pel compliment, en aquest cas, de la Carta Europea de Llengües Regionals Minoritàries, que és una convenció, aquesta sí, en vigor. Suposo que l'Eva Pons em confirmarà que efectivament una cosa és una convenció en vigor que forma part del dret dels estats que l'han ratificat i una altra cosa és una declaració que pot ser tan potent com es vulgui, però que no deixa de ser una declaració d'uns éssers privats que no té efectes vinculants. Gràcies. Sí. Sí, sí, sí. Bien.
Como se dice, lo corto es lo quita lo valiente. Nosotros trabajamos, hemos trabajado en las cuatro evaluaciones de la implementación de la Carta Europea de las Lenguas Regionales o Minoritarias. Tal como ha comentado Miquel, hemos conseguido reunirnos varias veces con el Comité Consultivo de la Convención Marco para la Protección de Minorías Nacionales. Evidentemente, cada evaluación que se hace de la implementación de la Carta Europea, nosotros hacemos dos informes, tres informes, uno concerniente a Navarra, otro concerniente a la Autonomía Vasca y otro concerniente a la de Estado, que algunas veces hemos sido miembros de la comunidad catalana, valenciana, gallega y vasca juntos, un poco lo concerniente a Administración de Justicia y lo que es la Administración Periférica del Estado. Entonces, nosotros eso lo utilizamos, pero con el protocolo, evidentemente, tiene más valor simbólico que jurídico. Es lo mismo que ocurrió con la declaración. La declaración hoy día, si aparece, por ejemplo, en el informe Alfonsí de la Unión Europea, se hace referencia a la declaración universal, se hace referencia a la legislación catalana, pero tiene un valor simbólico, si lo sabemos. Una cosa es, nosotros sí vamos a utilizar las herramientas que hoy día existen, pero, y aquí también se puede, ¿no?, explayarnos, claro, pero también hay una cosa, la Carta Europea a nosotros nos ayuda, sí, pero incluso cumpliéndose todas las medidas que se recogen en la Carta, ¿están garantizados todos los derechos lingüísticos de la comunidad lingüística minorizada? No. Entonces, ¿hay que utilizarla? Sí. ¿Es un instrumento válido? Bueno, nosotros, ya te digo, tanto la Carta, nos gustaría más usar la Convención, que tiene más poder que la propia Carta, no más poder a la hora de implementar la Convención, etcétera, etcétera, etcétera. Entonces, esto es un poco, la idea del protocolo también surgía desde ahí, porque creíamos que hacía falta, de verdad, algún documento que tuviera unas características más simbólicas, pero que fuera esa hoja de ruta para decir, bueno, estas son las medidas reales para que se garanticen de una manera total los derechos lingüísticos, pero no nos parece que sean excluyentes. Nosotros seguimos trabajando en la evaluación de la implementación de la Carta. Siempre lo hacemos de una manera incluso crítica. Nosotros tenemos un problema, por ejemplo, la Carta es el Estado quien decide cómo se aplica. El Estado español ha decidido que se aplica a las lenguas oficiales. Claro, la tercera parte de la Carta no se aplica a la mayoría del territorio navarro. Nosotros nos hemos quejado cada evaluación que viene el Comité de Expertos. Decimos que es injusto porque va en contra del propio espíritu de la Carta, la actitud que ha tomado el Estado español. Bueno, solo se aplica, entonces, claro, como en euskera, en Pamplona y en la mitad de Navarra no es oficial, no se aplica la parte 3 de la Carta. Claro. Entonces, por ello, evidentemente, hay que utilizar esas herramientas, hay que utilizar para denunciar, bueno, pues que el Estado español no hace una correcta gestión de la diversidad lingüística y que ratifica documentos y luego no los cumple, tal como ha comentado Miquel en el último ya informe, no solo del Comité de Expertos, del Comité de Ministros, le reitera por cuarta vez, incluso que cambie la Ley Orgánica del Poder Judicial, que se lo ha dicho cuatro veces. Bueno, es una manera de poner en evidencia que hace una gestión nefasta a la diversidad lingüística. Pero otra cosa es que ya la sociedad civil, como he comentado antes, como agentes que de verdad trabajamos desde las necesidades de las lenguas, sin ninguna otra idea política, bueno, también pongamos encima de la mesa una propuesta para que se tome en cuenta. Por eso, no las veo contrarias, sino complementarias. És això, en la mateixa línia, no, aquesta idea de complementarietat i afegir alguna cosa que no he pogut dir res de la diversitat lingüística. Clar, és que realment el que ens trobem, en el cas de la Carta és diferent, no? Però en el cas de la diversitat lingüística és que jo crec que és important que des de diferents iniciatives s'ajudi a donar contingut també en aquests conceptes jurídics que a vegades els tenim recollits a la llei, però si no hi ha aquesta força al darrere, el seu contingut també acaba definint-se en funció dels interessos dominants, no? I, per tant, també considero que és interessant. Només per un apunt que m'he deixat, no? Clar, el reconeixement de la diversitat lingüística a la Unió Europea, com a tal, no arriba fins l'any 2000 en la Carta de Drets Fonamentals i després es posa en el Tractat de Lisboa. Quan es reconeix per primer cop la diversitat lingüística en un document vinculant, el primer que es diuen molts autors és que la diversitat lingüística és la de les llengües oficials. És a dir, fins i tot quan es parla de diversitat lingüística es diu això. Per tant, és molt important també que hi hagi tots aquests elements, no? I lligant amb una cosa que es deia abans, és a dir, jo ara també faig temes així de dret antidiscriminatori, que a vegades els conceptes, no?, s'utilitzen
no diria per maquillar, no? Però vull dir, hi ha un discurs molt potent, que és el que es deia avui a la Unió Europea, basat en la integració del mercat, un discurs que per garantir aquesta llibertat de circulació tendeix a l'homogeneïtzació, parlem de la diversitat lingüística, diem, bueno, potser ja amb això ens quedem contents, els estats respecten les seves identitats nacionals, i quin és el contingut d'aquesta diversitat? I per tant jo penso que és important sí que hi hagin altres iniciatives perquè ajudin a donar també contingut en aquests conceptes que estan en el dret i que si no hi ha pressió moltes vegades s'utilitzen en un sentit potser bueno, per no canviar res. I bueno, una mica és això el dret antidiscriminatori que comentaves a la presentació. És un tema que també estudio ara. No? En un moment en què hi ha una regressió social fortíssima a Europa, què és l'únic que hi ha? Dret antidiscriminatori. Sembla que ja està, no? No discriminem, el dret antidiscriminatori europeu té un desenvolupament potentíssim. I alhora hi ha una regressió social, dels drets socials enorme. Doncs potser igual, no? Si parlem de la diversitat social, de la diversitat lingüística, que vulgui dir alguna cosa i que no sigui merament un principi, no? Que celebrem cada 26 de setembre, si entres en el dia europeu de les llengües, si entreu en el web, això s'ha passat fa dos dies, el català allà sí que apareix a cada moment en tots els exemples, és realment, no? Reconforta. Dia europeu de les llengües, en totes les llengües oficials i en els exemples i tal, surt a cada moment el català. Però clar, no és només això. Perdoneu, era aquest punt crític final que he aprofitat la teva pregunta, segurament no t'he contestat, perdona'm Albert, però necessitava dir-ho. Molt bé. Hi ha alguna pregunta? Vols replicar, Miquel? Home, només complementar una mica amb resposta al que ha plantejat l'Albert, que em sembla important, que la Carta Europea és molt maca o no tan maca, és igual, però hi ha països interessants que no l'han rectificada i que no l'apliquen ni de sota mà. I, per tant, si hi hagués un protocol que, diguéssim, donés idees i força a la societat civil per anar insistint àmbit per àmbit en què les coses es facin d'acord amb un altre esperit, doncs jo crec que té valor. I em sembla que no ho has dit, però el protocol jo he anat insistint, sisplau, poseu protocol europeu, perquè el marc que hem pensat és un marc europeu i certament, Albert, una mica el problema del comitè científic és a dir, és que clar, aquestes mesures per aquí, pel País Valencià, doncs ja estan, segons quines, estan superadíssimes i d'altres són allò, somnis impensables per als sards o els corsos. I per tant també és difícil trobar aquest equilibri i dir, donem un contingut que sigui útil a través del ventall de tots els possibles casos, però el ventall dins d'Europa, certament. Nosotros lo llamamos así, pero sí, ese entra más de la capacidad europea. Es cierto que no nos seguimos a la Unión Europea, pero sí europea, porque entonces, me acuerdo cuando hicimos el primer sondeo, estuvimos con la Carme Junyent en la Universidad de Barcelona, un poco esperando a él, y nos decía ella, ¿pero qué vais a hacer algo a nivel mundial o europeo? Porque cambian mucho las tornas. En Europa cambian, ya, si este protocolo tiene que servir para las lenguas africanas, o sea, entonces es verdad que sí, tenemos que marcar que hablamos de la Europa en toda su amplitud. Sí, bona vesprada, moltes gràcies als ponents. I clar, quan parlem de drets i de legislació i de convenis, i jo clar, no em moc en el món del dret i ja he dit aquest matí que vaig aprendre molt l'altre dia. A mi, jo vaig participar en l'elaboració de l'informe aquest sobre la carta, no? Com a responsable de política lingüística a la universitat, va ser duríssim en la intervenció, fins i tot em va cridar l'atenció un dels, perquè vaig parlar de la corrupció, de la televisió, etc. Però acabem d'escoltar que ja són quatre informes, no?, que són negatius, i aleshores el meu dubte o la meva pregunta és, no hi ha cap capacitat, diguem, les normes quan s'incompleixen tenen un càstig, tenen algun, no sé, multa, no sé, tenen algun tipus de sobrecàrrega més enllà del prestigi o desprestigi que el govern, que quan ja veiem a l'actual govern,
li la rebota el que puguem pensar al respecte d'això. I aleshores, quina capacitat hi ha des d'Europa, la Unió Europea, el Consell d'Europa, a aquest nivell? Perquè, clar, si s'incomplís el dèficit, pot ser sí que hi ha algun tipus de càstig, però si s'incomplís això, hi ha alguna via? Era és el meu dubte, on hi ha possibilitats d'introduir-ne, de vies? Això era la meva pregunta o dubte. Gràcies. A veure, és un tractat, com sabeu, sí que hi ha un tractat que té un tribunal al darrere, que és el que ell ha comentat, el Conveni Europeu de Drets Humans. Aquí sí que si s'incompleixen els drets humans del tractat, pots denunciar davant aquest tribunal d'Estrasburg, hi ha sentència i hi ha multa econòmica per l'Estat, però la majoria dels tractats hi ha aquests instruments de supervisió que no són jurisdiccionals i que realment no hi ha una sanció directa. No? El que sí que hi ha hagut algun intent de judicialitzar, perquè la Carta Europea, la mesura que és un tractat internacional i que a més podem incloure, tot i que no és directament el seu plantejament, que afecta els drets, doncs la Constitució espanyola diu, no, que els tractats de drets humans, no, s'han d'utilitzar per interpretar la legislació i la Constitució en matèria de drets humans i, per tant, es pot al·legar davant els tribunals interns. Hi ha hagut alguns intents, no, en l'àmbit de la justícia, d'al·legar que per part de la legislació s'estava incomplint la Carta, però el Tribunal Constitucional sempre s'ha sortit dient que no, que la Carta deixava un marge als estats, és a dir, que realment no s'ha aconseguit per aquesta via. Bueno, el que no es pot oblidar és que sempre que incomplís la Carta està incomplint una llei interna, perquè el tractat no és només un tractat, sinó que s'incorpora automàticament a l'ordenament intern com a llei interna. Aquí el que va succeir, sobretot amb la justícia, no, és que van ratificar la Carta allò, no, per la banda alta i clar, i aquí doncs, hi ha una resistència total, però amb arguments que bé, fan ja una mica de vergonya, no? Quan diu que no, la unitat del poder judicial ens impedeix fer res, no? I està, porten quatre cicles dient el mateix. Sí, sí. I una altra cosa que dificulta l'utilització de la Carta Europea o del Conveni Marc davant dels tribunals és la redacció, que els estats mateixos han procurat que no fos gaire concret. Hi ha, per exemple, hi ha un compromís en concret que diu que l'Estat es compromet a aplicar una de les mesures apuntades a l'apartat 1, 2 o 3 precedents, almenys als alumnes que ho desitgin en nombre considerat per aquí suficient. Això i no res és gairebé el mateix. O un altre, tornem i podem practicar el castellà. En numerosos artículos, términos como en caso necesario, cuando sea posible, los estados promoverán, no vinculan directament l'estat. Portes al tribunal i l'estat pot dir... Realment són termes molt difusos i el protocol, clar, no és d'aplicació legal, però el protocol intenta ser més nítid, almenys dir a veure què han de fer o què podem fer cada un de nosaltres. Sí, un altre punt igual més de contenido político, pero yo creo que la forma que tiene la carta, ya te digo, nosotros la usamos y seguimos haciendo evaluaciones. Esa vinculación que dices, bueno, ya llevan 4 años sin cumplir, no pasa nada. Bueno, pero yo creo que eso es un poco, engloba un poco la importancia o la nula importancia que tienen los derechos lingüísticos dentro de ese ordenamiento europeo. Yo creo que, bueno, pues es un foro adecuado para decir eso. Es decir, como ha comentado Mikel Schubel, está... O sea, el Consejo de Europa, el Convenio de Derechos Humanos. Es verdad que con el convenio marco sí hubo ahí un momento a ver si iba a convertir en un protocolo facultativo del convenio marco de la convención, lo que eso sí posibilitaría que si alguno de esos artículos no se cumpliera, se pudiera utilizar el Tribunal de Estrasburgo, pero la Carta Europea quedó debajo de todo eso. Bueno, pues como una serie de voluntades. Entonces, bueno, yo siempre digo, ahí no hay que ser, o sea, ni pesimista ni optimista. Yo creo que lo que nos toca hacer es, bueno, pues lo más riguroso posible, el examen de evaluación de esa carta, aun sabiendo que luego no va a tener consecuencias tangibles. Es decir, pero bueno, yo creo que si nos corresponde, pues por lo menos cada vez que se hace la evaluación, bueno, pues volver a decirle al Estado español que, bueno, pues por un lado, cuando ratifique las cosas, sea pues porque luego las va a cumplir, y bueno, segundo también, pues para que en otras instancias también se sepa de qué manera se gestiona la diversidad lingüística.
que dic que hem intentat complir rigorosament el temps que teníem establert, però de tota manera, si algú té una última pregunta, no? Doncs ho deixem així i passem a la següent ponència. Bé, moltíssimes gràcies als tres per la vostra participació i sobretot per la vostra predisposició.